Bona tarda a tothom. Moltes gràcies també avui. Avui tenim la tercera sessió d'aquest cicle de conferències perquè la guerra. Avui tinc el plaer de presentar-vos a David Alegre amb un petit retard de 10 minuts per qüestions logístiques dels transports metropolitans de Barcelona, que com sempre són complicadets, sobretot quan plou, o els dies després, o les setmanes després, o els mesos després de la pluja. Avui la conferència, que és la tercera conferència, insisteixo, em fa molt plaer de presentar-la perquè en David Alegre és company, amic, discípulo des de fa molts anys, i a més d'això és un dels millors historiadors que tenim a Espanya, a Catalunya, sobre els temes que toquem en aquest cicle de conferències. És un dels grans revitalitzadors dels war studies, és a dir, dels estudis sobre la guerra, sobre el conflicte contemporani, des d'un punt de vista no només militar, estratègic, sinó també social, fonamentalment, i cultural, com ha demostrat en la seva ja llarga trajectòria historiogràfica, tot i ser molt jove. De David Alegre jo voldria destacar fonamentalment 3 obres que des d'un punt de vista historiogràfic, diguem-ne, són fites ineludibles a qualsevol persona que es vulgui apropar a la història de la guerra contemporània i de la guerra en el segle XX, fonamentalment, tant a Espanya com a Europa com al món, és a dir, sin cortar-se en un pelo. Aquí anem directament a escala global, perquè el David Alegre no va començar la seva trajectòria investigadora, però sí que va tenir una primera gran hit historiogràfic amb la publicació de La batalla de Teruel, Guerra total en Espanya, un llibre que ja va per la seva tercera edició i que suposa una reactualització total i absoluta no només del procés històric específic de la batalla de Terol, sinó de tota la guerra civil espanyola, reinterpretada a través del focus d'aquesta batalla que suposa, com ell ha demostrat, un abans i un després en la totalització de la guerra civil espanyola, en un moment en què, recordem, la història universal està passant per Espanya, perquè si hi ha un moment en què la història del món passa per Espanya és la guerra civil, i des d'aquest punt de vista el laboratori de la guerra total que suposa la batalla de Terol és un element fonamental, com ell bé ha demostrat. Ja això, David s'hauria pogut echar a dormir després d'aquest llibre, no ho ha fet. Després de la batalla de Teruel va publicar el fonamental e imprescindible Comunidad de Derrotas, una historia global de las guerras civiles 1917-2017, fonamental, imprescindible i que recomano a tothom llegir i sobretot comprar. Somos coautores, per tant, una part dels royalties també vendria cap a mi. Per tant, recomano fortament comprar-ho. És un llibre fonamental, en la qual està mal que ho digui jo, però la part més interessant és la que ha escrit el David Alegre, que és tota la part, sobretot, de la guerra civil en l'era de la guerra civil, ara en parlarem, que és la de la Guerra Freda, fonamentalment, i la postguerra freda. I després, ja més a prop del dia d'avui, va publicar el seu resultat molt reelaborat de la seva tesi doctoral, que va ser sobre el col·laboracionisme amb el nou ordre nazi a tota Europa durant la Segona Guerra Mundial, amb el títol de Colaboracionistas, Europa Occidental y el nuevo orden nazi, que es traduirà a l'anglès en un any i mig, més o menys, i que és també un llibre
fonamental, no només en la historiografia espanyola, catalana, sobre la Segona Guerra Mundial, sinó en la historiografia i punt. És un llibre fonamental que tothom ha de conèixer. Actualment es troba treballant, és company de la Universitat Autònoma de Barcelona, es troba treballant en diverses línies de recerca, una de les quals, la més interessant de totes, des del meu punt de vista, sempre amb aquesta idea del laboratori, de treballar un aspecte, un element a partir del qual poder fer una investigació, una recerca de més gran escala, està treballant sobre i això és interessantíssim, sobre els mecanismes dels killers, dels assassins, dels aniquiladors, dels perpetradors de la violència del juliol, agost, setembre de 1936 a la rereguarda aragonesa, Terol, Calatayud, etc., Saragossa, Terol, per anar a trobar, evidentment, que és la cosa més interessant, els modus operandi dels perpetradors de violència, perquè sempre, darrere de la qüestió de la violència del 36, hi ha hagut sempre molta, diguem-ne, gran història, però poca petita història, poco case study, poco estudi de cas, i en La vida alegre està, ja ho publicarà, sortirà l'any que ve en l'editorial Crítica, aquest llibre que, de nou, posarà sobre la taula la importància de l'estudi local, específic, del laboratori, per comprendre la contemporaneïtat, fonamentalment. La vida alegre és un referent per a tothom, és un referent per la vella escola, com la que jo represento, també per als que venen després de nosaltres, pels estudiants de doctorat, de màster, de grau, etc. I és un plaer que estiguis avui aquí per parlar de les guerres civils, fonamentalment. Moltes gràcies, Javier, i molt bona tarda a tothom. Després d'aquestes paraules, si no porten el millor dia de la meva vida, espero estar a l'alçada. Agraeixo molt la seva assistència, moltes gràcies per estar aquí i, a més en un lloc tan emblemàtic. Gràcies també a l'organització, en Jordi, especialment, perquè és una gran oportunitat. És la primera vegada que parlo en un espai com aquest, que a més és molt propici, perquè habitualment l'associem a la complexa relació Espanya-Catalunya, per raons òbvies, però també és un espai de guerra civil, perquè la guerra de successió de la monarquia hispànica és una guerra internacional, és una guerra per la definició de l'organització política i del repartiment del poder dintre de la pròpia monarquia hispànica, i és una guerra civil també entre catalans, partidaris dels Borbons i partidaris del bàndol austriacista. I això no s'ha de perdre de vista, perquè, òbviament, aquesta llarga relació entre Catalunya i Espanya no s'explica sense suports a un projecte centralitzat, polític, aquí també, a Catalunya. És una qüestió a considerar, perquè les coses a la història sempre són molt més complexes, i els historiadors només som un dels agents que participa de la construcció dels relats històrics i de l'elaboració de la memòria, de la manera en què ens relacionem en el passat. Així doncs, si voleu, després també podem reflexionar sobre aquestes qüestions. Em sap greu, perquè com les estava dient, ha estat un dia una mica caòtic i no sé què ha passat, que abans de sortir de casa el PowerPoint no s'ha guardat al pendrive, així que farem l'exposició a l'antiga usança, que segur que sortirà molt bé també. La centraré en un parell de vies d'anàlisi que jo crec que poden ser particularment interessants per a generar debat, i estic obert després de la meva exposició als seus pregs i preguntes, el que puguin considerar interessant, fer èmfasi en les qüestions que vostès considerin. En primer lloc, m'agradaria parlar de la gènesi de la guerra civil com a problema històric, com a realitat històrica, quan sorgeix, quan tenim vigència escrita, fonamentada, del sorgiment de la Guerra Civil. Segurament és anterior, òbviament. El que passa és que les primeres fonts escrites són del segle VIII abans de Crist, concretament del Creixent Fèrtil, de la zona de Mesopotàmia. Això d'una banda, i després també, en segon lloc, analitzaria quines són les diferents visions teòriques, anàlisis socials o històrics que s'han fet del fenomen en si per part d'alguns dels principals referents de la cultura occidental. Fonamentalment, Tucídides
Maquiavelo i Hobbes, no? Que són tres figures galàctiques de la cultura occidental en tot lo bo i dolent que té el fet de ser una figura referent de la cultura occidental. No? Com ho veurem, faré una anàlisi crítica de la seva visió de la natura de l'home en situacions de conflicte intern o guerra civil. I en tercer lloc, com que les dues grans preguntes que articulen aquesta exposició intenten respondre a quins factors i esdeveniments fan possible que una societat arribi a un punt de ruptura irreversible i a un enfrontament armat, i què fa que l'ésser humà sigui capaç de transgredir la línia moral per denunciar, agredir i assassinar. Això serà una mica el que farà de cluenda d'aquesta exposició, i aprofitaré ja de pas una mica per compartir, com que per aquí també tinc alguns dels meus alumnes i alumnes, gràcies per venir, ells ja estan familiaritzats i familiaritzades, però com deia el Javier, estic en un projecte de recerca justament que està intentant analitzar les motivacions, cadenes de comandament que operen sobre el terreny a l'hora d'explicar per què alguns individus, una minoria de la societat espanyola, va optar per sumar-se a les bandes paramilitars que van executar la violència homicida del 36 i més endavant i més enllà. Bé, per començar, la Guerra Civil com a problema històric és un tema profundament divisiu, no cal que ho digui. Les memòries, i no podem parlar de memòria, per molt que és algo que mediàticament està actualment molt viu, malauradament, a més, per raons òbvies polítiques, però són memòries. La memòria, que és la manera en la qual els individus i les comunitats humanes ens relacionem en allò que ens han ensenyat a pensar que és el nostre passat, perquè això és part d'un aprenentatge, entendre quin és el meu passat, per què aquest i no un altre, són múltiples. No podem parlar de memòria, parlem de memòries col·lectives. Per què? Perquè darrere les memòries hi ha agendes polítiques i la manera... Les guerres civils són divisives tant durant la guerra com després en la gestió del seu llegat, perquè normalment una guerra civil sempre va associada, per molt que s'intenta posar molta boira al davant dels fets que les expliquen i de les responsabilitats últimes en el seu desencadenament, les guerres civils normalment venen marcades pel repartiment, per la lluita pel repartiment del poder polític, fonamentalment, o les formes d'organització política i distribució de la riquesa en una societat donada. I és per això que les memòries són tan geloses de si mateixes, no estan disposades a renunciar a una visió que moltes vegades és heredada i que té al darrere molts interessos. Per posar un exemple que sempre és més adient de cara a explicar o il·lustrar les teoritzacions o abstraccions que fem com a científics humans, una de les coses que estic fent en aquesta recerca que està tractant de reconstruir el perfil social i les motivacions de les persones que van participar en l'execució de la violència des dels despatxos fins al peu de la fossa comuna o de la tàpia del cementiri, com vostès prefereixin, és intentar contactar en l'àmbit familiar, en gent de l'entorn, descendents, persones que van conviure amb els perpetradors. I vaig tindre l'ocasió de parlar en la nora del cervell que estava darrere del disseny de les polítiques de violència a Calatayud primer, que era una plaça cabdal per als colpistes perquè és l'entrada pel nord a Madrid des de Saragossa, des de la zona nord del cop d'estat, i després a Terol. Lo van traslladar allà amb tot un equip d'experts en execució de la violència. I vaig aconseguir el seu contacte a través de... Això són periples que no convé explicar ara, perquè no ve el cas, no tinc cap problema en explicar-ho, però són coses llargues. La qüestió és que al final vaig acabar parlant amb aquesta dona i me va atendre molt amablement i molt ràpidament me va enfrontar a la realitat, cosa que s'agraeix, de fet. Ella va dir-me, ras i curt, vostè està preparant un estudi de la Guerra Civil, entenc, no? I vaig dir sí. I em va dir, miri, jo no vull que res del que jo li pugui dir pugui anar en contra del meu sogre i de la seva gent, perquè estem en un moment, i suposo que vostè m'entendrà, en què los buenos son los malos y los malos son los buenos. I jo crec que el meu sogre i la seva gent eren els bons i que el que van fer era necessari i no hi ha més a dir, no hi ha res més a dir. Es poden imaginar, no?,
no sé si s'ho poden imaginar perquè no sé si saben quin és el meu tarannà respecte a aquestes coses, però és impactant, si més no. Ens posa molt davant l'evidència de com de gelosos podem arribar a ser de les nostres memòries, perquè expliquen, les memòries expliquen, legitimen posicions familiars, herències, posicions de poder en la societat, que després aquests perpetradors han donat als seus fills. I això és molt interessant, i si tenim temps ja parlarem de quines són les herències de les guerres civils. Les guerres civils en tant que repartiment o repartiment del poder en una societat donada, en una forma d'organització estatal com és l'espanyola. Perquè, òbviament, els perpetradors van tindre la possibilitat de patrimonialitzar l'Estat durant 40 anys i se van encarregar de posar els seus fills i descendents en les millors posicions possibles, normalment en la judicatura, ja ho avanço. Així que l'ombra de la guerra civil és allargadíssima. Ho és més que la vida d'aquells que la pateixen, perquè normalment tant les herències positives, en aquest cas el poder heredat, com els traumes, que també són heredats, transcendeixen la vida d'aquells que la van patir. D'alguna manera encarnem aquella ombra també els fills i els nets. En aquest cas jo soc part dels nets, soc de la segona generació ja, tercera en aquest cas. Bé, feta aquesta introducció, perquè no me vull allargar massa en aquestes qüestions, la guerra civil és un fenomen que ens interessa particularment als historiadors perquè és una talaia privilegiada des de la qual contemplar la natura humana, si és que existeix quelcom que es pugui definir així genèricament, tan complicat com és parlar de la natura humana, és molt pretensiós, i de les interaccions, la complexitat de les interaccions entre individus dins la seva societat, les particularitats i problemes concrets d'una societat donada en un moment concret, i en un moment molt particularment extraordinari com és el de la ruptura dels mecanismes de contenció, dels mecanismes de solidaritat, dels mecanismes de regulació de la vida en comunitat, en definitiva. Llavors, jo sempre que arriba algun alumne entusiasmat, amb ganes de fer recerca i que li interessen els estudis de la guerra i que vol tirar per aquí la seva recerca, jo, si me demana una lectura que li pugui marcar, sempre li recomano la història de la guerra del Peloponeso, sempre. Tucídides està tot ja. Jo anava per antiga, el que passa és que vaig acabar fent contemporània, però soc un apassionat dels clàssics, sempre s'ha de tornar, i no és casualitat que Tucídides sigui considerat el fundador de la metodologia històrica, de l'anàlisi crítica, de la utilització, de la capacitat per a construir un relat polifònic. El problema que té Tucídides, i ja ho veurem, és que durant molt de temps ha estat associat al paradigma de l'objectivitat, que no és cert, perquè l'objectivitat és inassolible epistemològicament, no és possible ser objectius o objectives, perquè no existeix l'objectivitat, perquè tots tenim una perspectiva, tots estem mediats per unes experiències personals, per una herència familiar, per una posició material, per uns conflictes personals i col·lectius, i tot això condiciona la nostra sensibilitat a l'hora d'apropar-nos al passat. És inevitable. De fet, Tucídides sabem poc de la seva biografia, no va poder acabar els seus llibres sobre la guerra del Peloponeso. De fet, era un aristòcrata, estem parlant del segle V abans de Crist, aristòcrata de la societat ateniense, ja en democràcia, en la democràcia ateniense, i va ser estratego. Estava al comandament d'una de les flotes que van ser posades en marxa per Atenes durant la guerra per l'hegemonia a la Hèlade contra Esparta. Llavors és una persona que coneixia molt de prop els esdeveniments de la guerra que va analitzar. Jo crec que el valor d'aquesta obra radica en la capacitat per a transmetre el conflicte entre Atenes i Esparta per l'hegemonia a la Mediterrània oriental en complexitat. Jo crec que aquí està el gran què. És una guerra, per situar al públic, que té lloc entre 431 i 404 abans de Crist, per a situar-nos. Sobretot, crec que el més impressionant, sobretot des de la distància de 2.500 anys que ens separen d'allà, és la capacitat per a analitzar el profund trastorn que va provocar el curs canviant de les intervencions militars, les batalles i ocupacions militars per tot el món grec
afegit a les ingerències externes constants d'Esparta i Atenes en tercers actors, en altres poleis gregues, sempre que podien aconseguir explotar la feblesa o aconseguir algun avantatge estratègic davant el seu enemic, no tenien problemes en recolzar materialment o militar a un bàndol intern dintre d'una ciutat per abocar la situació al seu favor, no? en un tercer actor polític, per dir-ho així. No? Sempre que podien. I això, òbviament, ja ens explica algo de la geopolítica global des d'un moment tan inicial de la història, no? Si entenem la història com el període en el qual contem en fonts escrites. De fet, les operacions espartanes i atenienses per tota la Hèlade, que s'estendran al llarg de 30 anys, provocaran pràcticament 40 conflictes interns a diferents poleis gregues, des de Siracusa fins a Corfú, Lesbos, tota la zona de Tessàlia, en fi, tot el món grec de l'època, que, com sabran, havia diferents colònies també en la zona de la Magna Grècia, zona del sud d'Itàlia actual, etc. 40 conflictes armats, que a més, el que ens posen de manifest és que 40 conflictes armats interns, 40 guerres civils, que ja dibuixen d'alguna manera les característiques que tindran universalment al llarg de la història de les guerres civils. Quines són? Entre altres coses, trobem, en primer lloc, i anirem fent esment també a conflictes més propers al nostre present. Entre altres coses, que les guerres civils solen originar-se sota el paraigües de conflictes internacionals, això és molt corrent, Per posar un cas d'una guerra civil que esclata sota el paraigües d'una guerra internacional, la guerra civil russa, que a part del fruit d'un intent per prendre el control revolucionari, per prendre el control per part dels revolucionaris bolxevics a Rússia, és un producte, òbviament, de les pròpies dinàmiques de la Gran Guerra. Les pròpies guerres civils que esclaten en l'Europa ocupada pels alemanys durant la Segona Guerra Mundial, per tot el continent, des dels Balcans fins a Europa Occidental. Això és una molt bona mostra. O a vegades també són el detonant de conflictes més amplis. És a dir, les guerres civils solen estar també en l'origen de conflictes internacionals. I, sens dubte, una bona mostra és la Guerra Civil Espanyola, que no és exactament un activador immediat de la Segona Guerra Mundial, però podria haver-ho estat i, sens dubte, està a les portes. Això d'una banda. Una altra característica és que les guerres civils solen ser conflictes perifèrics. Sempre tenen lloc en espais que estan en els marges dels espais de decisió centrals de la política internacional. Sempre. No falla, és un contínuum. Si vostès miren al llarg de la contemporaneïtat, no trobaran cap guerra civil que tingui lloc en un espai nuclear de la presa de decisions polítiques. Ni tan sols la guerra civil estatunidenca, que és una guerra de secessió del sud respecte al nord, com saben, evidentment pel model d'explotació econòmica i la forma d'organització del poder polític, que hi ha una pugna evident entre els dos models diferents del nord i el sud. Estats Units és una perifèria dels centres de decisió política en aquell moment. No està en el centre de res. Serà a partir d'ahir que començarà a entrar en les dinàmiques globals, de la política global. El mateix passa en Espanya. L'Espanya del 36 és un país en els estàndards del sud global actual, per dir-ho d'alguna manera. És un país pobre, un país que està en la perifèria. I així podríem seguir. El moment en què se fa més evident que les guerres civils passen a la perifèria o que estan concentrades a la perifèria és la Guerra Freda. A la Guerra Freda trobem que se comencen a concentrar conflictes mediats o el que s'anomena ara en guerres proxy, que són conflictes en els quals els grans actors internacionals dirimeixen les seves disputes en l'escenari de tercers. Està passant actualment a Ucraïna. El que passa és que aquí els russos sí que estan implicats directament en el seu propi exèrcit, i l'OTAN pràcticament també, però ja m'entenen. És a dir, perquè a més Ucraïna comença també com una guerra civil, que és al final una disputa
per la sobirania dintre del propi estat ucraïnès d'alguns territoris, de la forma d'organització, de quin ha de ser el futur del país, de com definir l'organització d'aquest país, etc. No? Són moltes coses, la guerra d'Ucraïna, però entre altres coses és una guerra civil. Una guerra civil que ha acabat donant lloc a un conflicte internacional i ja veurem fins a on arriba la cosa, perquè molt bona pinta no fa. És cabdal el suport exterior, en tant que països de la perifèria, i Ucraïna torna a ser un bon exemple, són països pobres normalment en recursos econòmics, en capacitat productiva, perquè clar, ara si parlem de la contemporaneïtat, les guerres contemporànies són guerres industrials, són guerres de recursos, la guanya qui té més capacitat de resistència, no? I en aquest cas, òbviament, està molt clar de quin costat cau. La pilota és del costat de Rússia, que té una potència econòmica aclaparadora i militar, al costat d'Ucraïna, que és com un nadó al costat de Rússia. Si no és, òbviament, en què? En el suport exterior. Si no, és impossible. I el mateix trobem a l'Espanya del 36, segurament, el més dramàtic de la història de la Guerra Civil espanyola és que, clar, l'exèrcit espanyol, i això el meu alumnat me l'escolta moltes vegades a classe, ja ho sento per ells que han de tornar a escoltar-ho, però l'exèrcit espanyol de l'any 36 és un exèrcit que està dissenyat per al manteniment de la seguretat interna, per a garantir l'ordre públic, segons, òbviament, la visió de l'ordre públic que té l'statu quo, que sempre és una paraula molt enganyosa, i per al manteniment del control del protectorat. I això suposa tenir uns arsenals limitats, molt limitats. Arsenals que en una guerra general, una guerra continuada, en una bel·ligerància sostinguda dintre d'una guerra convencional, donaven per a un mes i mig. Sense injecció exterior d'armament no hi hauria hagut guerra civil. La gent s'hauria hagut de matar en ganivets o pedres, com el famós quadre de Goya que tant se fa servir per a mostrar la suposada afició dels espanyols a assassinar-se de tant en tant, que és una, si me perdonen l'expressió, una gilipollada que promouen figures de la nostra cultura o incultura, no sé com dir-li, com Pérez Reverte, o gent d'aquesta, que atribueix als espanyols una mena d'essencialisme fratricida, una mena d'afició esportiva per assassinar-se uns a altres. Però això no és exclusiu d'Espanya. Òbviament, aquests relats, narratives del passat tenen una agenda política al darrere a la qual se serveix inconscientment o conscient i que operen en tots els països. És una mena d'autocompassió de som així, què hi farem? Ho trobem igual si anem als Balcans occidentals. Ho trobem normalment a societats que queden molt marcades per la violència. Som així, no es pot fer res. Que a més és un discurs conservador, paralitzant i que té moltes conseqüències, i ara analitzarem això, perquè és una de les coses en les que vull entrar. Que el temps corre i un pensa que sempre porta poc material i porta en excés. Bé, és fonamental el suport exterior, però l'origen i els punts de fractura que provoquen la guerra i que fan que la guerra pugui sostenir-se són domèstics, són endògens, perquè sense la voluntat de subjectes domèstics o locals per exercitar la violència contra els seus conciutadans, per les finalitats que sigui, que normalment són múltiples i variades a totes les escales socials que intervenen, no hi ha guerra civil. És a dir, ha d'haver voluntat dels actors locals, de sectors dels actors locals i capacitat de captació del suport social mitjançant la coerció o mitjançant la participació forçada, diferents mecanismes. Sense això és impossible que hi hagi guerra, és impossible. Però la ingerència externa és bàsica també per a fer saltar, i la ingerència i el suport continuat, el sosteniment material de la guerra, en definitiva. O l'assessorament tècnic, que també és una manera molt interessant d'ensenyar als altres a matar-se a favor dels teus interessos. D'altra banda, són conflictes que apleguen problemàtiques de natura molt diversa. És molt curiós que normalment s'atribueixen, des d'aquí, des d'Occident actualment, s'atribueixen a fanatismes religiosos o a fanatismes nacionalistes. Això és absurd. No és la causa de les guerres civils, el nacionalisme o el fanatisme religiós. Sempre hi ha al darrere una agenda política més elaborada. I això és el que hem d'intentar esbrinar. Perquè ens hem de fixar, no? És a dir,
Si veiem de manera crítica, o si pensem, sempre el referent és la Guerra Civil Espanyola, si pensem en la Guerra Civil Espanyola, el que veiem és que sembla que la guerra l'activa una mena de deus ex màquina, no? És algo que sembla inevitable, és l'escalada de tensió, és la caiguda en la locura, com si no pogués evitar-se. Havia de passar, perquè, clar, tot allò era la república, la mobilització, la conflictivitat, allò era el rosari de l'aurora, no? Però mentrestant, al costat, a França, trobem un país en una situació molt semblant. Front popular, conflictivitat laboral, corrupció sistèmica de la Tercera República, i en canvi no hi ha una guerra civil. Per què? Doncs perquè no hi ha un exèrcit o un cop d'estat i que trenca el monopoli de la violència per part de l'Estat. No hi ha un exèrcit que subverteix l'autoritat de l'Estat i que, a més, ho fa en abundants suports socials. I això és la diferència. Perquè la funció de l'historiador és analitzar, trobar actors, motivacions, responsabilitats, en definitiva, no per a jutjar, sinó per a entendre. La inevitabilitat no existeix, la inevitabilitat és culpa. Esos discursos de todos fuimos culpables, esos són discursos per a eximir-se de responsabilitats els que la tenen, òbviament. És un discurs molt interessat, que té una agenda política molt sòlida al darrere. Són molts anys d'elaboració i quan controles els aparells de comunicació i cultura, en 40 anys tens molt de temps per a fer pensar a la gent que les coses són així, clar, òbviament. Són conflictes, i seguim una mica aprenent de les ensenyances de Tucídides o de la visió que Tucídides va transmetre a les guerres civils, són conflictes que no accepten la neutralitat perquè està en lloc l'ordre comunitari, estan en lloc les concepcions de la vida en comú i la seva legitimitat, com ens organitzem, com ens autopercebem, què és just i què no és. D'acord? Com ens organitzem, en definitiva, com participem de la vida política, social i econòmica. Això és el que està en lloc. Per això no accepta la neutralitat. I per això, normalment solen acabar sense negociació, amb la imposició de la voluntat del guanyador. Allà on les forces estan en equilibri, on un dels dos bàndols, si és que són només dos, perquè a vegades parlem de guerres civils multidireccionals, en més de dos agents, 3, 4, 5. Si veiem l'últim cicle de guerres, que encara continua actiu, a les zones del Kivu Sud, sobretot, que és la zona on està el coltan del Congo Oriental, està justament en la frontera en Uganda, Ruanda, etc., que són països que tenen també una agenda política d'ingerència exterior i captació de recursos minerals estratègics com aquests. Allà hem arribat a trobar fins a més d'una vintena de grups armats operant per a controlar pous d'extracció, explotació laboral, explotació de sers humans en condicions d'esclavitud, etc. Perquè són, òbviament, recursos molt sucosos, l'accés al repartiment de la riquesa sempre. L'accés al repartiment de la riquesa i el control dels recursos sol ser un factor cabdal en l'activament de les guerres civils. I això és interessant per una qüestió, també per evitar anàlisis eurocèntrics, perquè ja que estem aquí i que hem parlat del cas del Congo, que ha sortit així, hem de tendir a evitar també la visió de que, òbviament, l'herència europea colonial és devastadora a tot el sud global on ha posat les mans, i això explica la major part de les coses, o moltes de les coses que passen, però hi ha hagut un moment en el qual els europeus ja no són els únics agents que operen en els espais del sud global, sinó que ningú ha d'ensenyar, per dir alguna cosa, als africans de la part equatorial del continent a matar-se o a disputar-se les engrunes o la riquesa, en definitiva. I això ho trobem molt clarament en aquest últim cicle de guerres que s'activa a tota la zona de l'Àfrica central el 1998, que és el que s'anomenen les guerres mundials africanes, no per casualitat, perquè participen multitud de països africans, grups guerrillers armats com el Front d'Alliberament Angoleny i d'altres, infinitud, des de la Líbia de Gaddafi, en fi, multitud de països, la Ruanda de Kagame, etc. Són ells els que s'estan movent en aquesta disputa pels recursos, són ells els que estan ocupant els territoris d'altres africans, són ells els que estan extraient el coltan i estan participant de les xarxes d'enriquiment que afavoreix el propi capitalisme, la disputa pels recursos, en definitiva.
Perquè una de les coses que té el capitalisme, i és una de les qüestions per les quals segurament la guerra civil és tan inherent al capitalisme, és que és profundament divisiu. És profundament divisiu. D'alguna manera etziba, estimula molt les disputes internes dintre les societats. 1, per la captació de recursos, 2, pel seu repartiment, 3, per l'accés a la riquesa. Això és fonamental. I normalment, a més, la guerra civil va molt associada també a la penetració del propi capitalisme. Per exemple, fenòmens d'urbanització, concentració dels serveis, concentració de monocultius, etc. És a dir, ho veiem molt clarament en els processos de descolonització. Els processos de descolonització de la Guerra Freda van molt associats a guerres civils. La descolonització d'Algèria, per dir alguna cosa, és una guerra civil també. Una guerra civil dintre de la pròpia comunitat amazic, dintre de la pròpia comunitat àrab, de col·laboracionistes amb els francesos, de partidaris del Front d'Alliberament Nacional. És una guerra que està provocant grans canvis, processos d'enginyeria demogràfica, processos d'urbanització, de gent que està fugint del món rural i que se refugia a les ciutats i que suma a una massa de gent proletaritzada disposada a acceptar qualsevol condició laboral, qualsevol tipus de treball per a sobreviure. I això, òbviament, va a favor del mercat, òbviament, no? I sembla que és com una conspiració, són coses que passen, d'alguna manera van passant, no hi ha una conspiració, realment les coses estan molt a la vista. Lo trobem igual a la Malaya, de la descolonització davant els britànics, l'explotació del cautxú, infinitat de processos semblants. I parlàvem del Congo, podríem parlar exactament del que passa en la independència del Congo el 1960, on la ingerència occidental provoca un cicle de guerres civils que va del 1960 al 65, fins i tot la secessió d'un dels seus territoris, que és Katanga, la zona més rica en aquell moment, molt rica en urani, molt rica en cobre, el president de la qual acaba refugiat aquí a l'Espanya franquista, per cert, Moisés Hombe. Unes guerres civils que acaben, a més, en l'establiment d'una dictadura de 30 anys, que és la de Mobutu, com els més veterans d'aquí coneixereu. Bé, les guerres civils se caracteritzen per una profunda transgressió dels codis culturals dominants, per altes tasses de violència, per abusos del llenguatge, per abusos i usos de la història, per la reivindicació de lo sagrat i de la veritat com a font de legitimitat. És a dir, tothom reivindica la veritat, lo sagrat, la història està al meu favor, la civilització la represento jo, el bé soc jo. Això és inherent a les guerres civils actuals o de fa 2.500 anys. La disputa pels principis ordenadors i pels principis d'allò que una comunitat considera sagrat, del que considera desitjable, en definitiva. Bé, per avançar ràpidament, el primer registre escrit que tenim de l'existència d'una guerra civil, que no vol dir que fos la primera, però és el primer registre escrit que tenim, és l'epopeia d'Erra i Isum, l'he dit en castellà, ja em perdonaran, l'epopeia d'Erra i Isum, que és del segle VIII abans de Crist. És la primera font escrita d'una guerra civil que es troba a Babilònia. L'han trobat en... La importància d'aquesta epopeia, que és una epopeia que sembla que va ser molt important a nivell popular durant molts segles en tot el creixent fèrtil, sobretot la zona de l'Eufrates i el Tigris i tot el llevant de la Mediterrània. Queda palesa quan veiem que s'han trobat fins a 36 còpies fragmentàries en diferents jaciments de tot el creixent fèrtil. Apareix com invocacions, apareix com càntics, apareix en forma d'amulets. Sembla que d'alguna manera el que explica l'epopeia, que ara explicarem molt sintèticament, és com una mena d'advertiment davant la gent, és com una mena de conjur davant el perill del caos social que provoca la guerra civil. Què és el que ens conta aquesta epopeia? Aquesta epopeia, que s'escriu en un moment molt concret, és important tindre en compte el moment en el qual és escrita, és un moment d'ocupació de Babilònia pels assiris, hi ha un moment de disputes internes al centre de lo que és l'actual Iraq, per a situar-nos, pels recursos hídrics, per les terres de conreu i pels excedents agrícoles. Hi ha una disputa per l'organització d'aquests recursos. I aquestes disputes, que se concreten en enfrontaments armats, acaben afavorint la divisió i l'entrada d'un agent extern, que són els assiris.
I això és fonamental per explicar d'on sorgeix aquesta epopeia. Els assiris estaran entre el segle X i VII abans de Crist ocupant tota la zona de la Baixa Mesopotàmia, el que és la zona de Kuwait i el sud d'Iraq, per a situar-nos actuals. Erra encarnaria el déu acadi de l'inframón, identificat amb el caos polític i social, amb la destrucció, les pandèmies, ja que tenim tan recent la Covid, per oposició a Isum, que encarnaria la guerra justa, la guerra de tipus convencional entre dos estats, una guerra ritualitzada, una guerra respectable, una guerra caballerosa, si és que n'hi ha alguna, però ja saben que les guerres són esdeveniments socials altament ritualitzats i una manera de fer-la suportable és fer-la passar per civilitzada. És a dir, d'una banda està el caos social de la guerra civil com una guerra que no és desitjable perquè provoca divisió social i provoca la possibilitat de que entren enemics estrangers a ocupar-nos, és a dir, hem d'estar units davant l'exterior, i d'altra banda està la guerra que sí que és justa, que és la guerra contra l'altre, la guerra contra aquell que no forma part del meu cos social, de la meva quivitas. Bé, hi ha un moment en què Erra, que és aquesta encarnació de l'inframón, desterra de la posició superior de les deïtats babilòniques a Marduk i desata el caos sobretot a Babilònia. És una paràbola, exactament. Desata el caos, permet exactament l'entrada d'un estat estranger que a partir d'ara ens ocupa durant 3 dècades. Isum al final tracta d'apaivagar a Erra, ho aconsegueix, i aconsegueix expulsar també els ocupants estrangers. És un text cabdal perquè efectivament el que ens mostra és que qualsevol tipus de contestació de l'ordre establert és perjudicial, va en contra de la societat, va en contra de l'estabilitat social, va en contra del benestar, va en contra de la civilització. I això té unes conseqüències molt importants, com ara veurem, perquè el cas de Tucídides, que estàvem mencionant, Tucídides, com anava dient, és una figura que va ser enaltida per la historiografia, sobretot decimonònica del segle XIX, com una figura que encarna l'objectivitat. Però Tucídides és una figura que té un discurs molt semblant i veurem que aquest discurs es repeteix de manera constant en la cultura occidental a través de diferents referents, segons el qual jo suposo que hi haurà gent aquí al públic que sabrà de què parlo. Els grecs també tenien una divisió entre 2 models de guerra. Un era l'estasi. L'estasis és un tipus de... És una paraula grega de difícil definició al català o al castellà, però és una guerra que d'alguna manera... O sigui, és un concepte que serveix per a parlar de desordre, de caos, de divisió. La seva forma última és la guerra civil. I d'altra banda està el polemos. El polemos és igual que en l'epopeia d'Erra i Isum, és la guerra justa entre 2 nacions, 2 estats diferents, una guerra convencional, per dir-ho d'alguna manera. Tucídides se mou en aquesta dualitat en la seva història de la guerra del Peloponeso. Se mou en aquesta dualitat i considera que l'estasis és un tipus de conflicte que és inevitable, que forma part de la vida comunitària i de la degeneració de la vida en societat. Ens hem de fixar que és una visió molt pessimista de l'ésser humà. Qui és el principal traductor de Tucídides, per exemple, a l'anglès, que és la llengua universal actual? És Thomas Hobbes. Thomas Hobbes, al igual que Maquiavelo, sempre hem de tindre en compte quan aquests referents del pensament universal, que han estat infiltrats en la nostra educació de multitud de maneres, encara que no les haguem llegit, les coneixem o operen en els nostres esquemes mentals. Hobbes i Maquiavelo compartien una visió. Un viu a cavall entre el segle XV i el XVI, Maquiavelo en aquest cas, en les inestables repúbliques del nord d'Itàlia, de l'actual nord d'Itàlia, a més en una situació de molta ingerència dels francesos per una banda, de la monarquia francesa i de la monarquia hispànica per l'altra, constantment o de manera permanent intervingudes per aquestes 2 monarquies, sense independència política real. I Hobbes escriurà la seva obra molt influenciat pels esdeveniments de la Guerra Civil anglesa del segle XVII.
Els dos tenen una visió ultrapessimista de l'ésser humà. No és casualitat que Hobbes fos el traductor a l'anglès de Tucídides, sent que Tucídides considerava que forma part, és inherent a l'ésser humà la degeneració i la caiguda en la locura puntualment o periòdicament, per dir-ho d'alguna manera. És inevitable. És inevitable. Bueno, això és una cosa que intentarem qüestionar ara, no? Si és així o no és així. Clar, pensem que Hobbes és el primer politòleg fundador del contracte social, és el primer representant, és el primer teòric del contracte social. I Maquiavel és el representant, és el fundador de la filosofia política, segurament, no? Quin és el seu pensament polític? El seu pensament polític és que l'Estat, és a dir, el príncep, no? El príncep en el concepte de Maquiavel, ha de garantir a tota costa la preservació, la supervivència de l'Estat, perquè és l'única garantia, la preservació del poder centralitzat en mans del príncep davant els impulsos que aniden en el baix ventre de l'ésser humà, davant les pulsions homicides, d'abús de poder, no? És a dir, són visions que de manera molt subtil i sota l'aparença de l'objectivitat, acaben fent desitjable l'entrega de llibertat a canvi de seguretat. Acaben fent acceptable l'autoritat estatal a canvi de reconèixer que jo, com a subjecte, ni he de dir ni he de prendre part. No he de participar, no estic legitimat com a subjecte social, perquè sóc part d'unes classes populars que no tenen clar on està el nord, què és el que necessito jo. Perquè és una visió, òbviament, a més de conservadora, elitista. Ja dèiem abans que Tucídides és un aristòcrata, és un estratego, és una persona escollida especialment per a conduir una de les flotes d'Atenes en la guerra del Peloponès. En fi, òbviament, la seva visió està mediada per qui és, no pot ser un altre, no pot ser un altre. I el mateix passa. Hobbes, si tradueix a Tucídides, és perquè d'alguna manera entén que li és útil per a alguna cosa, per a construir la seva visió del Leviatán. Perquè en la visió d'esta gent, que és una visió que continua molt viva en la nostra societat, perquè som molt poc capaços de crítica davant els referents culturals sobre els quals s'assenta la nostra civilització, que òbviament té un costat molt fosc, no cal que lo recordem, la guerra civil és una mostra molt evident. És una visió que ens està dient que l'home és un llop per a l'home, l'ésser humà. El que passa és que en aquesta època no hi havia visions inclusives, òbviament, ja ho sabem, no canviaré la frase. L'home és un llop per a l'home. Homo homini lopus, és la famosa sentència de Hobbes, que d'alguna manera estava totalment marcat per el que havia passat a Anglaterra, a les guerres civils que van suposar el triomf del parlamentarisme i el triomf de l'elit comercial burgesa britànica i el que va acabar sent Anglaterra i després el Regne Unit. Ojo, és que estem parlant, fixem-nos, la guerra civil és un esdeveniment fundacional. És un esdeveniment fundacional, és la partera de la contemporaneïtat, en el cas de les guerres contemporànies. És la que obre la porta al capitalisme, és la que obre la porta a les formes d'organització política més avançades, més igual en clau liberal que en clau comunista, que en clau autoritària feixista. Tal me fa, no? Bé, vaig avançant cap al final. Espero que això hagi quedat clar, si no aclarirem alguns conceptes, perquè hem anat saltant estic obert al debat a que discutim sobre aquestes qüestions. Però el que m'interessa, en definitiva, i per a tancar aquesta qüestió, és que tinguem molt present que la visió que tenim sobre la natura humana, i torno a repetir si és que existeix alguna cosa semblant, o que pugui definir-se genèricament, parlar de la natura humana en general, és absolutament pessimista. I jo crec que qualsevol persona d'aquí, si és honesta en si mateixa, assumirà que aquesta visió de la realitat fa molt en ella, condiciona molt el seu pensament. Jo la puc assumir en mi mateix. I aquestes visions han estat elaborades a partir de les anàlisis de guerres civils. Això és el que vull dir. Estem parlant d'una qüestió que ja és filosòfica, si volem. És a dir, és un problema filosòfic. L'ésser humà és bo o és dolent? Doncs, mirin, jo, en la meva experiència investigadora,
Jo prefereixo ser optimista, no anar amb una flor a la mà, però la meva experiència investigadora, i tot i ser jove, ja tinc una de prou dilatada, no? Fa poc me'n recordo que pensava en una experiència que vam tindre jo i el Javier en un projecte europeu que vam coordinar, que va coordinar Javier i que jo vaig participar com a investigador, que treballàvem en persones refugiades de l'Orient Mitjà, que venien dels conflictes fratricides que s'havien desatat després de la primavera àrab a l'Iraq, a Síria, també a Afganistan, que no va estar afectada per la primavera àrab, primer perquè no hi ha àrabs a Afganistan, però també es tractava amb el cas d'Afganistan. I me'n recordo que me va impactar molt, era l'any 2020, i me'n recordo escoltar parlar a Tucídides per boca d'una persona d'Alepo. És impressionant, no? Estas locuras només se li poden acudir a un historiador, però és igual. Per què? Perquè ell me deia que la culpa del que havia passat a Síria era dels seus conciutadans, que havien sortit a ocupar les places de tot el país, tot i saber quina seria la resposta de l'Estat. Què podíem esperar de l'Estat? Ell acusava d'inconsciència els seus conciutadans, d'inconsciència, d'haver fet naufragar el seu país. És a dir, és un pensament terrible però comprensible, òbviament, d'algú que ho ha perdut tot, Però en lloc d'acusar el responsable últim, d'aplicar una repressió brutal davant les reivindicacions òbviament legítimes de la gent que aspira a una vida digna, que aspira a la llibertat, que aspira a tindre un seguit de drets, considera que, òbviament, la primavera àrab és un fenomen polifònic, no? És a dir, el problema de la primavera àrab és que aquells que la van enaltir en el seu moment com a l'expressió de la voluntat de llibertat de les nacions àrabs, per dir-ho d'alguna manera, no m'agrada fer servir el concepte aquest, però és igual, dels pobles àrabs o de les societats àrabs, o com li vulguem dir, ara se fa passar com un niu de l'islamisme radical. Passa el mateix en el Maidan. El Maidan què és? És l'ocupació del carrer per part de la ultradreta i l'hegemonització d'aquest espai per part de la ultradreta ucraïnesa. És una conspiració occidental per a abocar Ucraïna a favor d'Occident? No és només això. Això seria ridiculitzar els subjectes i agents socials que van prendre part. És això i són moltes coses més. Hi ha una voluntat real de llibertat dels subjectes. La multiplicitat de motivacions que conflueixen en una mobilització de masses que acaba esdevenint en repressió i que pot acabar esdevenint una guerra civil, si se donen les circumstàncies adients, és a dir, la voluntat exterior de recolzar un trencament de la sobirania i un qüestionament de la sobirania, que és el que va passar a Ucraïna, és el que va passar a Síria. Però, en definitiva, el que conflueixen són motivacions múltiples. Bé, jo deia que prefereixo tindre una visió optimista perquè la meva experiència com a historiador, després quan parles amb la gent, recordo que les persones que entrevistàvem, moltes tenien aquest discurs, és normal, és a dir, quan aquí a Espanya va passar exactament igual, a Espanya, a Catalunya, va passar exactament el mateix. Per a preservar alguna del naufragi col·lectiu, del fet d'haver-ho perdut tot, construïm una Arcàdia feliç que ha estat dilapidada per subjectes inconscients o per subjectes externs. Perquè una altra cosa molt comuna, una cosa molt corrent en les narratives de les persones refugiades sirianes, que són les que m'estic concentrant ara, però podríem parlar d'altres casos igual, era que els turcs i Rússia i tot tipus d'agents externs que puguem imaginar. És a dir, és la idea del foraster. Què passa? Que aquí tots éreu amics i us donàveu petons a la galta, no? Hi ha conflictivitat, que és el que explica que una societat se pugui trencar fruit d'una pressió externa i també interna. Perquè les societats modernes, és igual, la societat en general, la vida en comunitat, se fonamenta en el conflicte. El que passa és que aquests discursos, aquest discurs, que és a lo que volia anar i espero que s'hagi pogut entendre, el discurs de Tucídides, que és un discurs pessimista de la inevitabilitat, de que què hi farem, som així, tot i que penso que Tucídides no se veia així, perquè qui escriu així sobre els demés no se considera que sigui part de la resta.
és la negació del conflicte. És la negació del conflicte. Quan el conflicte forma part de la vida en comunitat, ens transforma, ens canvia. No, jo no faré una apologia a la guerra civil, ja m'entendran. No m'estic referint a això. Crec que el debat, les posicions diferents, formen part del que fa una societat rica i valuosa. I això és el que moltes vegades ens ha volgut negar. I és una de les coses que les guerres civils han intentat, els promotors de les guerres civils, millor dit, han intentat resoldre simplificant les societats. Cosa que ha estat impossible sistemàticament, tot i que han aconseguit resultats impressionants. Deia, per anar acabant, que prefereixo fer un relat optimista per diverses raons i sobretot tornant a la qüestió de la inevitabilitat. És a dir, no és un deus ex màquina el que fa que un paramilitar o un combatent violi a una dona, ni és un deus ex màquina el que fa que aquest mateix combatent mati a un veí. No, és la voluntat de ser home, òbviament en un espai més o menys estret de possibilitats en la seva capacitat de decidir, perquè hi ha una conscripció, hi ha una pressió de grup i hi ha unes identitats imposades i moltes altres coses. Però, òbviament, són infinitat de casos de gent. El que passa és que tenim infinitat de casos de gent, tot i que els historiadors i les historiadores, segurament per l'espectacularitat, tendim més a estudiar la violència, el punt de ruptura, però els casos de resistència, la negació a executar violència davant l'altre o contra l'altre, són infinitat. Si anem a la Galícia al cop d'estat del 36, un 30% de la gent se tira a la muntanya, de la gent cridada a files, en el primer decret de mobilització del 4 d'agost del 36. Un 30% de la gent. El mateix passa a la Sèrbia dels anys 90, on no se va poder aplicar la llei marcial perquè les mobilitzacions van ser desobeïdes a Belgrad per un 70% de la gent. En canvi, a Occident el que s'ha construït és un relat que el serbi és un fanàtic nacionalista. Bueno, perquè ha d'haver un boc expiatori que expliqui el fracàs absolut de la gestió de la crisi jugoslava, fracàs o èxit, no sé com anomenar-lo, d'Occident. I el boc expiatori ha estat Sèrbia, que ha estat culpabilitzat de tots els problemes dels Balcans occidentals, com si els croats o els eslovens no tinguessin res a veure en aquella pel·lícula, perquè estaven lluitant per la llibertat i perquè eren europeus, no com els serbis, que eren turcs. En la concepció, ja m'entenen, de les visions de l'enemic, en els discursos creuats. La gent deserta, la gent s'automutila, la gent se suïcida fins i tot per a no exercir violència contra altres, per a no suportar l'obediència deguda o per a no suportar la brutalitat de les imposicions dintre d'una estructura jeràrquica i deshumanitzadora com és qualsevol organització militar. Molt important. I tota aquesta gent s'està començant a estudiar ara, són subjectes socials que pràcticament havien estat absents de les narratives històriques i que estem intentant recuperar-les. El Javier i jo mateix hem coordinat fa molt poc un projecte del Ministeri que és Presidència i Memòria Democràtica. És que tenen aquests noms tan llargs que no me perdo ja. Van canviant els noms dels ministeris i costa actualitzar-se. Bueno, que justament intentàvem no, hem analitzat, hem estudiat, hem treballat als arxius espanyols aquestes mostres de dissidència davant la imposició en l'execució de polítiques violentes. És a dir, trobem infinitat de casos en els quals jo que m'he dedicat a estudiar sobretot Aragó, fonamentalment Terol, sobretot, en els quals pobles que van passar per les dues zones d'ocupació, la republicana i la colpista, les seves autoritats i veïns se van negar a executar violència contra els altres, contra les llistes que, òbviament, havien elaborat veïns, perquè no pot elaborar la llista algú que ve de 200 quilòmetres lluny, ha de ser algú que coneix la comarca, que coneix la població. Però, en definitiva, és la resistència veïnal la que fa això possible. El que passa és que ens concentrem molt en allò que és més espectacular, i això és lamentable, realment, i és una cosa per a fer acte de constricció com a científics humans. I jo, en la meva visió, i en això sí que acabo ja, vull pensar que, en la meva experiència em diu que són grups minoritaris. Realment són minories de la societat les que opten per la violència. I sense eximir de responsabilitat a ningú, la violència en la guerra civil, en la contemporaneïtat, va molt associada a la precarietat que genera els sistemes de dominació i explotació en els quals vivim. És a dir, la ficció
de que algú, venint del no-res, sent una persona de família humil, pot ascendir socialment, fruit del mèrit, fruit de l'esforç, va fer que molta gent intentés fer aquests mèrits. Què ens trobem? Que la gent que va executar al peu de la fossa o davant les tàpies dels cementiris eren l'umpenproletariat de l'estat espanyol, de la societat espanyola del moment. Era gent de l'origen més humil, desclassada, que puguem imaginar. És absolutament esgarrifós veure-ho, constatar-ho científicament. No dir-ho perquè sí, sinó comprovar-ho en un procés llarg d'anys d'estudi i veure quins eren aquests subjectes. Començar a veure els contorns. Veure aquest era fill d'un sastre, aquest altre era fill d'un servent d'una família dominant en tal població. Què busquen respectabilitat? Ascens social. Formar part del bloc de poder. Reconeixement. Què van obtenir? Home, no diré que res, però des de luego, per descomptat ja puc avançar que no van obtenir la posició de predomini social a la qual aspiraven. Va ser gent instrumentalitzada. I això és una pedagogia de la violència que si aquí hi ha gent que fa classe a secundària, que m'imagino que algú hi haurà, que és molt útil per explicar a l'alumnat actual que tenim en l'actual auge de l'ultradreta, malauradament, perquè ja és ben trist, però és el que hi ha, que on porta la violència, on porten aquest tipus d'idees i de quina manera són instrumentalitzats aquells que venim del no-res, sense posicions d'influència i poder en la societat, decideixen sumar-se a aquest tipus de projectes polítics. Ho deixo aquí. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, David. Ja heu vist el desplegament i el ventall de temàtiques, des de la filosofia a la història social, a la història de l'experiència humana i de la violència. Hi ha moltes qüestions, evidentment, que has tractat. Tenim un temps, 20 minuts de temps de debat per qui vulgui prendre la paraula, fer-te alguna pregunta, algun comentari. Hi ha un? Hola, m'ha agradat molt la xerrada i m'ha interessat molt dels discursos que es fan per eximir la culpa per part dels que la tenen. Ai, em sentiu? Sí, perfectament. La meva pregunta és, moltes vegades fem expressions tipus, quan parlem de guerra civil, sobre guerra fratricida o guerra entre germans, i volia preguntar-te si tu estàs a favor de l'ús d'aquestes expressions, perquè a mi em xirria una mica, perquè crec que a voltes en guerres civils hi ha un bàndol que té intencions genocides, a Espanya es parlava del gen rojo, i també crec que és una manera com com que implica una espècie de simetria en les guerres civils, com que tots són iguals, entre germans no hi ha jerarquies, i també després de la guerra és com una manera de tots van matar, que tots van fer mal i de responsabilitzar-los a tots per igual. Què en pensaves? Moltes gràcies per la pregunta, que és molt interessant. És una pregunta que va una mica al moll de l'os. Jo aquí quasi tiro una mica d'aquí del mestre, que de fet va ser el meu mestre, perquè jo soc el seu deixeble, com ell ha dit, i ell, Javier, una de les coses que sempre diu és que la guerra civil és segurament el concepte més elusiu o que més costa escoltar per anomenar efectivament la guerra civil de tots els conceptes de la vida pública, per dir-ho d'alguna manera. Per què? Perquè efectivament estàvem parlant justament de com la guerra civil està construïda. És que això no ho he acabat poder de tancar bé. Ara ho estava pensant mentre me feies la pregunta. El que ens ensenyen aquestes paràboles que construeixen tots aquests referents de la cultura occidental o del creixement fèrtil, Tanifa, que ha anat analitzant a poc, és que, clar, hi ha un problema en tot plegat, és a dir,
A veure si ho aconsegueixo explicar bé, perquè òbviament és conflictiu i problemàtic, però... I després acabo tancant per a... Tot té un sentit, no? Ara, a veure si us he explicat. La qüestió és que jo crec que, i això és profundament dramàtic, és una de les ensenyances segurament més dramàtiques que jo he fet com a historiador. Hi ha un proverbi serbi que diu que comprendre és patir, no? I això lo sabem perfectament els historiadors i les historiadores. Comprendre en complexitat. Jo crec que l'aprenentatge que han fet les classes populars que han decidit, per un mitjà o per un altre, intentar posar en marxa una lluita d'emancipació i de conquesta del poder per a organitzar-ho de manera que puguin participar i tindre l'accés als mateixos drets que qualsevol en les mateixes condicions, des de la Rússia soviètica fins al Vietcong, per dir alguna cosa, un cas que pugui ser conegut per a la gent aquí, o el Front d'Alliberament Nacional a Algèria, és que el preu de l'emancipació és la guerra civil. Això és terrible. Això és terrible perquè en el moment en què subjectes socials desposseïts, segregats, sotmesos a règims d'apartheid, que evidentment no són germans, com tu bé deies, aspiren a contestar l'ordre establert, el que se troben és una resistència violenta. I que si volen aspirar a enderrocar aquesta resistència violenta, només poden oposar les armes. I això és un aprenentatge terrible. Aquest aprenentatge el fan durant la Guerra Freda a partir d'Algèria i d'Indochina a tota la resta de subjectes polítics colonitzats. Són els dos referents. Són els dos referents, no? Llavors, és un concepte elusiu perquè és altament... És un peatge... O sigui, com dir-ho? Reconèixer que tu estàs practicant una guerra civil, suposa reconèixer, que això és el que... Per això anava el mestre, no? Suposa reconèixer la legitimitat del teu adversari, que t'estàs disputant legítimament la sobirania d'un constructe estatal en un altre bàndol, o altres bàndols, si són més, i sobretot suposa un alt peatge polític, perquè és molt més adient dir que estàs fent una guerra d'independència, dir que estàs fent una guerra d'alliberament nacional, dir que estàs posant en marxa una creuada, una cruada, ¿no? Com la cruzada, vamos, que en espanyol sona com más, ¿no? És molt més... Té un capital... El capital polític se multiplica exponencialment si eludim el concepte de guerra civil, perquè el concepte de guerra civil, com anava dient, o com he intentat deixar palès, és un concepte que suposa traspassar en les pròpies concepcions que la cultura occidental s'ha donat a si mateixa, que no són innocents, però que són el fruit de la gent que ha tingut temps per elaborar cultura, que no són precisament la gent que ha estat treballant de sol a sol, és la gent que ha tingut els ressorts del poder. Això és una cosa evident. Sisplau, no se tracta d'una conspiració, no. És que qui elabora cultura i pensament i legitima els status quo és la gent que està en disposició de fer-ho, òbviament, no? El que ens està ensenyant és que, i per això posava l'exemple d'Alepo, d'aquesta persona refugiada siriana, no? Que és dolent qüestionar l'estatu quo, perquè ens pot portar a la guerra civil. I això és terrible, perquè sota aquest pensament se legitima multitud de formes d'explotació, la dictadura, per dir alguna cosa, per dir un tipus de règim polític, etc. Llavors, efectivament, la idea d'una guerra entre germans, que és un concepte, tu l'has portat aquí sobre la taula perquè és una cosa que s'escolta sovint aquí a la societat espanyola, no? Germans d'aquí, no? És a dir, que sí que trobarem casos en els que un germà per lleialtat geogràfica cau en un costat i cau en un altre, si parlem de família purament biològica, que no és el cas, perquè estem metaforitzant la idea de que dintre de la mateixa quívitas tots són com una família. Però quina tonteria és esta, no? Realment és una fantasia. És una fantasia com la fantasia de qualsevol relat nacionalista que intenta fer-nos iguals en tant que posseïdors de la mateixa condició nacional. Quan tu tens al teu compte bancari, què sé jo, 300.000 euros més que jo i a sobre no vols contribuir al fisco, però ets patriota. M'entens? Són coses que és que m'enervo perquè em poso nerviós. Però este és el problema, no? Més enllà de les bromes i de més. Clar, són relats que el que intenten és educar políticament. No pots oposar-te al teu germà, no pots discutir amb el teu germà. És a dir, hi ha una educació política molt subtil però alhora molt brutal. És una educació en la qual portava
alguns exemples posats o sigui, és un relat moralitzant, no? No et fiquis en política, desincentivar la participació. Això sempre li deia a la meva àvia al meu pare, no? La meva àvia, que era més fatxa que Franco, li deia al meu pare, no et fiquis en política. No et fiquis en política, no parlis més del compte, perquè la llibertat és quelcom negatiu, no? La pau franquista, la pau com a absència de conflicte, com a absència de pluralitat. Això és la pau, no? En fi, és una educació política i, bueno, clar, també hem de tindre en compte que si aquests relats triomfan és perquè la gent corrent necessita abraçar-los per a salvar alguna cosa. Per a salvar alguna cosa. És a dir, no són relats imposats, és que són relats que s'abracen perquè és salvar alguna cosa del naufragi. Per posar un cas, i al final acabaré fent una única resposta, em sap greu, però és que me venen moltes idees al cap. Tenim poc temps per a la reflexió, anem molt accelerats i ara començo a estar tranquil. Així que, ara que acabem, en fi. Jo sempre poso un cas que és molt interessant, que és el de l'Aragó Oriental. Clar, jo soc aragonès, com Javier, jo soc de Terol i sempre que puc me vaig cap allà a voltar, a parlar en els vells, pels pobles, per les places, per aquí, per allà. Vaig fer molta recerca oral també. I per a deixar algo de quartos allà, que sempre ja vivim aquí, no? En fi. I és molt interessant, no? La memòria que ha quedat de la Guerra Civil a totes les zones, més enllà de la pròpia franja catalanoparlant de Ponent, no? O de Llevant, si parlem d'Aragó. El que trobes és la idea de que els catalans van envair, els catalans van saquejar, els catalans van destruir i després van marxar. I sempre que se parla de la violència, això lo va explicar molt bé una historiadora que es diu Assunta Castillo, que té un article preciós sobre el tema, el foraster, se diu l'article, el forastero. Lo trobaràs, veig que apuntes, lo trobaràs a la revista universitària d'Història Militar, Assunta Castillo. No, home, està bé, s'ha de donar... Compartir intel·ligència, com diuen els militars. Lo que explicava la gent quan parlava de la violència homicida que havia tingut lloc dintre les comunitats de la Llitera, del Baix Cinca, en fi, de totes les comarques de l'Aragó Oriental, del Somontano, el que sigui, és que havia estat un foraster. Algú de les columnes catalanes. Qui? Un tio que ha vingut de Granollers o de Barcelona sap on pot amagar-se el cura o a lo millor on ha anat no sé quin regidor o on pot estar el de la Ceda de Tamarit de la Llitera, per dir alguna cosa. No, òbviament, és algú que ha vingut... Normalment són persones... Clar, això és el que estudia Assunta Castillo, no? I per això és tan revelador. Normalment han sigut persones que han migrat temporalment o permanent al cinturó industrial normalment de l'àrea metropolitana o a les obres hidràuliques de tota la línia del Segre, que també van ser una zona... o les obres, els canals de rec, no?, del canal Catalunya-Aragó, totes aquestes coses, que se van polititzar en comptat en la realitat catalana, que van entrar en espais de militància catalans i que moltes vegades van ser els guies sobre el territori de la gent, que venia les columnes catalanes, i dic les catalanes perquè si baixes a Terol, i aquí entrem ja en les espessures dels relats i les disputes nacionals, si baixes al sud, que les columnes van ser valencianes, ningú diu la invasió dels valencians, que també és molt interessant. Clar, què han fet els aragonesos? Construir una Arcàdia feliç. Aquí tot estava bé, van ser ells i van vindre i ens van fotre. I això és molt interessant. Molt interessant. No sé si t'he contestat, he fet aquí circunloquios. Gràcies per la comprensió. Jo, només per afegir, no? Clar, tu deies això de la metàfora de la guerra fratricida, ¿no? Que de fet és com la que nos persigue siempre a los que trabajamos las guerras civiles, ¿no? La guerra entre hermanos, la guerra dentro de la familia, etcétera, etcétera. Es una metáfora muy, muy recurrente, pero la realidad de la guerra civil es infinitamente más compleja. En realidad, la realidad casi siempre es mucho más compleja que sus constructos culturales, ¿no? Y en general esta metáfora de la guerra fratricida es muy interesante a efectos, digamos, explicativos, narrativos, culturales, pero la guerra civil no es una metáfora. La guerra civil es potencia de fuego, es control territorial, es control de la soberanía, es acceso al armamento. Es decir, deben confluir elementos, ¿no?,
que trascienden, evidentemente, su construcción metafórica, que, por cierto, casi siempre es ex post. Entre otras cosas porque, como bien decía David, la característica, desde mi punto de vista, desde nuestro punto de vista, que, digamos, une la experiencia de las guerras civiles desde la antigüedad hasta la actualidad, es el carácter elusivo, es decir, que todas ellas esconden su nombre, porque ningún combatiente reconoce estar combatiendo una guerra civil. Todas se combaten en términos de liberación, de cruzada, como bien se estaba señalando, ¿no? Evidentemente por el motivo que ha señalado David, porque eso supone un reconocimiento de la legitimidad del adversario, fundamentalmente, ¿no? Y esto es el elemento, de alguna manera, sobre el que confluye toda la historia, con sus diferentes cambios, movimientos, tempos, etcétera, etcétera, de la guerra civil, que es la guerra, el tipo de guerra que si ya era importante antes de 1945, después de 1945 se convierte en el tipo de guerra prácticamente único en el mundo, ¿no? Por lo cual, eso hace evidentemente que sea tan importante, en fin, estudiarlo de manera específica, ¿no? Y también estudiar sus metáforas. Y hablando de la metáfora, hay una metáfora que siempre hablabas de tu familia y también me gusta hablar de la mía, ¿no? Hablando de la metáfora esta de la inevitabilidad, ¿no? Las guerras civiles son inevitables. Las guerras civiles son prácticamente un fenómeno meteorológico que caería sobre nosotros y sobre nosotras, pues como una especie de apocalipsis sangriento que caería sobre la sociedad para limpiar nuestros pecados, ¿no? Sí, como Sodoma y Gomorra, igual. Exacto, pero es interesante cómo eso luego puede incluso permear realmente la percepción de las personas, ¿no? A mí, mi propia abuela, cuyo cuñado murió con 17 años y medio en el frente de Teruel y cuyo marido, mi abuelo, pues fue combatiente del ejército sublevado. No fue voluntario, fue combatiente conscripto, quiero decir. No, proscripto, perdón, conscripto. Mi abuela siempre decía que ella, cuando llegaron las primeras noticias a una pequeña población malanquilla, en las faldas del Moncayo, pues sería en torno al 15-16 de abril de 1931, porque claro, las noticias no llegaban al pueblo a la misma velocidad que llegaban a Teruel, a Zaragoza o a Barcelona, evidentemente, ¿no? Las noticias de la proclamación de la República del 31 llegarían a Malanquilla, una población de 200 y pico habitantes en las faldas del Moncayo, a 5 kilómetros del pueblo más cercano, en la auténtica nada más absoluta, lo que ahora llama Sergio del Molino la España vacía, Joder, y tan vacía, madre mía. Bueno, pues dice siempre la narrativa familiar, siempre dice que cuando mi abuela Plácida supo de la proclamación de la República, proclamó: tendremos guerra civil. Fíjate, ¿no? Al final tuvo razón, por desgracia, evidentemente tuvo razón. Evidentemente mi abuela no conocía todos los elementos sine qua non para que realmente hubiese una guerra civil, ¿no? Pero de alguna manera existía esa metáfora ambiente, ¿no? Eso había permeado, claro, un siglo como el XIX español, que es un siglo de guerras civiles, fundamentalmente, de alguna manera había construido la guerra civil como salida natural, como salida normal, ¿no? del conflicto político. Y claro, la caída de la monarquía suponía un colapso institucional tan importante como para justificar, como para explicar la posibilidad seguramente de una salida armada, ¿no? Eso es evidentemente una complejización del pensamiento de mi abuela, que no sería tan complejo, evidentemente, pero de alguna manera estaba ahí esa metáfora, ¿no? Como en última instancia es verdad que siempre rechazamos un poco la metáfora, por esto quería hacer este comentario, no me quería enrollar mucho más, ¿no? Pero tendemos a evitar la metáfora, ¿no? Pero a veces la metáfora es también muy importante, porque la metáfora luego explica, no evidentemente la realidad, pero sí su percepción, ¿no? Y esta metáfora de la inevitabilidad evidentemente actuó también en la España de la República, o ha podido actuar en muchas otras, evidentemente, ¿no? En la Italia del 43, 45, por ejemplo, en la Yugoslavia, después del final de la Yugoslavia, digamos, unida. Bueno, en fin,
Luego también es interesante, bueno, en fin, no me quiero enrollar más, iba a pensar en cuestiones de juicios y de cómo la jurisprudencia internacional no entiende el concepto de guerra civil, pero sobre eso podríamos hablar mucho rato y tampoco es cuestión. ¿Querías comentar alguna cosa más? Sí, no... Te veo tomando notas. Breument, no, perquè me venien al cap coses per deixar pas al públic si algú més vol intervenir. Però sí que és interessant el que comentaves, no? Perquè jo crec que hi ha una altra qüestió molt important en el problema que tenim a l'hora d'entendre el fenomen de la guerra civil. I és que la guerra civil tendeix a entendre's, com dir-ho? Jo crec que s'entenen dues coordenades, que això és una cosa que tu i jo, Javier, hem fet molt d'esforç per intentar tombar, no? La idea de que és una guerra en idees o una guerra per unes idees únicament, així, pum, idees, bueno, bien. I és un problema o realitat nacional. I això escurça molt la mirada, genera un particularisme. I la ciutadania espanyola, i això ens inclou aquí a tots, ens agradi o no ens agradi, som ciutadans de l'estat espanyol, no? I això inclou els catalans, no? Per això ho dic, més enllà de la broma. És fatalista en el sentit de... Clar, són 40 anys de posar la mirada aquí, Espanya, Espanya, Espanya. No és només el problema d'Espanya, és la realitat. La pròpia societat alemanya ha tingut, durant moltes dècades, ha estat influenciada pel discurs, i fins i tot avui en dia, del discurs del Sonderweg. El Sonderweg és el camí especial, que és traduït així una mica fàcil al castellà o al català. Sonderweg és la idea de que el nazisme només s'explica per la particularitat de la societat alemanya, quan el nazisme en realitat és la manifestació particular del feixisme a Alemanya, no és una altra cosa, és un fenomen molt semblant. El que passa és que la capacitat del feixisme alemany per a fer mal ve determinada per la posició central dintre del continent, la seva posició de força, les seves capacitats tecnològiques, la seva capacitat per a escampar-se i dominar el continent, en definitiva. Qualsevol feixisme, si hagués pogut estar en la mateixa disposició des d'Itàlia, que en el poc hinterland que va tindre capaç d'ocupar va fer polítiques molt semblants a les alemanyes, o si hagués sigut Espanya la que hagués estat en disposició en els anys 40 d'ocupar Europa, les polítiques que haurien vist haurien estat molt semblants. Però els alemanys han construït aquesta idea de que... Els alemanys. Una part de la historiografia alemanya va construir, sobretot als anys 50, la idea de que Alemanya és un fenomen particular. El nazisme només s'explica a Alemanya. És només explicable a través de la història alemanya, de les particularitats i perversions del poble alemany i de la seva cultura. I aquí a Espanya exactament ha passat el mateix. Per què? Perquè entenem la història en categories nacionalistes, i això és un error. Pensem que estem condemnats per la nostra condició essencial. Què és això, la condició essencial? El caràcter nacional. No? És un tema problemàtic perquè som així, és el discurs al final que va encunyar Manuel Fraga des d'Informació i Turisme. Spain is different. Som així, no ho enteneu. Espanya ha de tindre una dictadura perquè és l'única manera de contenir aquestes pulsions homicides dels espanyols. És que és la mateixa merda, perdó, a matxacar martillo. És terrible. I encara tenim avui en dia persones en posicions d'influència pública escampant aquest discurs i a sobre venent bestsellers. Però esto què és? Si se t'estan rient a la cara, tio. Com compres el llibre d'este desjecte? És que és terrible, no? En fi, és el problema de pensar la història només en coordenades nacionalistes, espanyoles en aquest cas. Espanya com destí fatal, Espanya com problema. Pero luego está el historiador Stanley Payne, que es americano y trampista, por cierto, que dice que los rusos tienen la tendencia natural al sadomasoquismo y por eso hacen guerras civiles, que los españoles necesitan matarse regularmente cada 100 años. De los rusos lo que dice es que necesitan un poder autócrata siempre que rija sus vidas y que eso es lo que explica la deriva de Rusia. Y claro, la gent compra estos discursos perquè són fàcils, perquè expliquen amb molta facilitat la realitat, però en realitat no expliquen res. És una altra vegada el deus ex màquina. La fatalitat. Som així, què hi farem? No, això és infantilitzar els subjectes històrics. Els subjectes tenen agència, capacitat de decisió, influeixen moltes més coses a l'hora de determinar per què estem sotmesos a determinades circumstàncies de manera recurrent. En fi, això portaria a parlar de per què Rússia és com és o Espanya és com és, faria falta moltes conferències en realitat. ¿Alguna pregunta més? ¿Algún comentario? Ya hay un.
Com que hem començat amb 10 minuts de tard, podem tenir encara una mica de temps. Bueno, jo no sé si és una pregunta que és com o molt simple o massa complexa per estar com resposta aquí en el període curt de temps que tenim. És bàsicament si la negació de la guerra civil com a fenomen de guerra civil, sinó com una croada o alguna cosa així, és per l'autopercepció de que realment és una guerra civil o és una autonegació? No sé si m'estic explicant, no sé si m'he explicat. No acabo d'entendre. Vale, és a dir, el no veure la guerra civil, el projectar la guerra civil com una croada, en el cas de la guerra civil espanyola, és per realment una autoconeixença, una autopercepció de que estàs lluitant a la guerra civil o és una negació? Ah, ja entenc què vols dir. No sé si és molt complexa o massa simple. No, es una buena pregunta. Lo que pasa es que seguramente donarte una respuesta satisfactoria será difícil. Vamos a ver. Tu que m'has escoltat donar la xapa 2 anys seguits a classe, crec que alguna vegada ja m'ho hauràs escoltat. És a dir, jo crec que se junten dues coses. Crec que les dues coses són compatibles. Està l'autoengany, és a dir, no hi ha millor propagandista que el que se creu la seva pròpia propaganda. Això us l'he dit sempre. És a dir, avui mateix lo plantejava a classe. El Ministeri de Propaganda de l'Alemanya nazi no se deia només Ministeri de Propaganda, era Ministerium von Propaganda und Aufklärung. Aufklärung en alemany és el concepte de la il·lustració del segle XVIII, que és el segle de les llums, de la raó, d'ensenyar el camí a la gent, de, diguem d'alguna manera, escampar la boira i acabar en les supersticions i acabar en els mites. És com el pas del mite al logos, per anar una altra vegada a la filosofia. Això és la il·lustració. Per què? Perquè Goebbels considera que, a més de propaganda, està fent un esforç per despertar la consciència nacional del poble alemany. Llavors, quan parlem de la croada a la Guerra Civil o de la cruzada espanyola, d'una banda està, òbviament, això per descomptat... Mira, no és tan... Vaig xerrant i me van venint idees. No és tan difícil de contestar, perquè, fixa't, està molt clar en el relat dels subjectes del 36, tant dels que van donar el cop d'estat, en posicions intermitges normalment de l'exèrcit espanyol, són oficials intermitjos, i els seus descendents, que consideren que el que van fer era just i necessari, i per tant creuen en el discurs de croada, i per tant creuen que no és una guerra civil, sinó que és el sotmetiment d'elements dissolvents de la societat espanyola, i és més, creuen a pies juntillas que estan destruint la influència nociva d'agents estrangers. Perquè una clau de la guerra civil és l'estrangerització de l'enemic. No hem parlat d'això, però la guerra civil passa, vosaltres ho sabeu perquè m'heu sentit parlar 1000 vegades, i el Javier igual, la guerra civil passa per la deshumanització i l'estrangerització. És a dir, que en definitiva és no donar reconeixement a l'altre com un subjecte legítim en la disputa. Per què? Pel poder polític, per la definició de la vida en comú i per una visió de futur de país. Llavors és que se junten les dues coses, però fixa't que te diré, si m'he de decantar per alguna cosa, després de tants anys estudiant perpetradors, per a la meva desgràcia, perquè no podria dir que fos per sort, estic convençut que ells vivien dintre del seu relat. És que està clar, és la conversa que us he posat abans com a exemple. Esta dona viu en aquest relat. I un problema que tenim molt evident en la societat espanyola, i això crec que una altra vegada torna a incloure a Catalunya, tot i les particularitats catalanes, és el no reconeixement, efectivament, de que la, com dir-ho, la reactivitat de la dreta espanyola, en aquest cas l'espanyola només, a l'obertura de fosses, té a veure en què està en lloc la pròpia legitimitat de moltes posicions de poder en aquest país. És que treure la llum en la iniciativa de l'Estat, que és el que hauria d'estar passant i que no està passant en cada de les lleis de memòria històrica que hi ha hagut fins ara, o com li diuen ara, memòria democràtica, que van canviant també en això. En totes elles mai l'Estat ha estat la gent que s'hauria d'haver encarregat efectivament de donar, com ho va fer el franquisme en els seus morts, òbviament, exhumar i investigar i donar sepultura digna a costa de l'Estat a les desenes de milers de persones, no diré una xifra exacta perquè ni ho sabem, sempre que sobre una fossa hi ha més gent de la que pensàvem que hi havia,
perquè hi ha moltes legitimitats en joc, moltes. Una de les coses més esgarrifoses que m'he trobat jo, com a historiador, i se me posa la pell de gallina al mateix temps, això se m'eriza tota l'esquena, és que és una cosa bàrbara. Veure on estan els fills i nets de tota aquesta gent. I el dia que escrigui el llibre no ho faré perquè ja me cauran querelles i me vull evitar algunes, clar, òbviament. No parlaré de la gent del present. Que cadascú agafi els noms i busque. Ja ho posaré de tal manera que sigui fàcil, perquè és esgarrifós. I a més, el que veus és que les famílies preserven aquest relat com oro en paño. És lo que nos ha hecho grandes, ¿no? Casey té una cançó que deia «Papá, ¿por qué tenemos que ser fachas?», ¿no? Como deia, familia, tradición, hijo, que éramos grandes, ¿no? Pues és això, sembla una tonteria. Hi ha una cançó de rap d'un xaval de Saragossa, del barrio La Jota, en 15 anys, que va escriure aquella cançó. Estava tot ja. És tan simple com això. Viuen en el relat, viuen el relat, lo viuen. No sé si t'he contestat, Víctor. Sí? Bé, jo crec que són les 20 hores i 10 minuts. Podem deixar-ho aquí. Molt agraïts a David per la seva ponència i per les respostes tan bestials a les preguntes. Agenda, la setmana que ve, aquest cicle de conferències continua. De fet, la conferència de la setmana que ve i la en 2 setmanes estan molt relacionades entre elles. Després de la meva introducció, les primeres 2 conferències estaven pensades sobretot en clau de pensar els tipus de guerra que hi ha, és a dir, la guerra internacional, la guerra avui, els mecanismes bèl·lics actuals, i també la llarga durada de la història de la guerra civil, en el cas de la conferència d'en David. Les 2 properes conferències estan pensades sobretot en clau d'alguns aspectes, diguem-ne, com dir-ho, socials de la guerra. La ponència de la setmana que ve, de Carolina García Sanz, és sobre la guerra contra les minories, i allà podem posar molts adjectius al subjecte minoria, nacional, racial, de gènere, etc. I després, en 2 setmanes, la de Laura Muñoz Encinar, específicament tractarà sobre la qüestió de les dones i les guerres. I, de fet, el títol que li va posar és La guerra contra les dones. Són 2 ponències que estan molt interrelacionades, que dialoguen molt, que dialoguen també, però que tenen diferents punts de vista, perquè Carolina és més historiadora clàssica i Laura és historiadora però també és arqueòloga, i de fet parlarà molt sobretot de les restes materials de la violència contra les dones en el context de les guerres contemporànies. Ella ha treballat sobre fosses comuns, etc. I res, us convido a ser-n'hi tant la setmana que ve com la de després per parlar la setmana que ve de la guerra contra les minories i en 2 setmanes la guerra contra les dones en el món contemporani. Moltes gràcies. Gràcies.